Convergència i Unió... Jo diria que ja te la vaig respondre allà sentadets. Sí? Convergència i Unió no és un partit independentista. Convergència i Unió no sortirà abanderant la independència com a projecte polític per entendre'ns a les properes eleccions. No ho és. No ho és Convergència, no ho és Unió Democràtica, ni ho és la suma de tots dos. Ara, que hi ha gent independentista a dintre? Sí. Que un independentista pot votar Convergència i Unió? Sí. Que jo sóc independentista? Sí. Està clar. No, perdona si no poso, perquè jo no sé, he sentit de dir, no sé, a vostè o a algú més, que un dirigent molt important de Convergència i Unió que Convergència no renuncia a l'independentisme. No en renunciem, jo mateix no renuncio, jo em sento còmode a dintre d'una formació que no fa bandera de la independència, perquè considerem que hi ha altres coses, algunes importants, algunes molt urgents inclús a resoldre, aquesta no és menys important. Per tant, jo faria una pregunta una mica... Però requereix un prou gruix de gent, és a dir, hi ha una gran lliçó del president Pujol, una grandíssima lliçó del president Pujol, que sempre, per entendre's, la tenim aquí escrita. Un que pretén liderar un país ha de tenir capacitat per girar-se i per veure que el país el segueix, o per posar-se darrere del país i empènyer-lo. I a vegades és molt fàcil agafar la bandera, posar-se a córrer, i si et segueixen bé i si no també. Nosaltres no som d'aquest pal. Hi ha gent, suposo, que voldrà, que fa temps que l'ha jugat, hi haurà gent que el pretendrà jugar, però nosaltres som del parer que una força central molt, molt majoritària del país ha de tenir capacitat i consciència per anar-se girant i estirar el país. Però clar, un independentista, si vol triar la seva línia, a lo millor té més fàcil si tria, si és que es presenta, no ho sé, el senyor Laporta, que ho diu clarament. Jo en soc i no triaré Laporta. Jo també i tampoc el triaré. Jo no sóc independentista i no triaré tampoc votaré el senyor Laporta. Però potser votaràs Convergència i Unió. El vot és secret, senyor Pujol. El vot és secret. Bé. Però no ens faràs molts lletjos. No entren en aquest territori és secret, com molt bé diu el senyor Fernández Veu, però Laporta està aquí present, és l'home clau, diuen alguns en aquestes properes eleccions. El que se li retreuen al senyor Laporta, i crec que amb un cert grau de raó se li retreu, és que exercint de president del Futbol Club Barcelona, això sí que és més conclu, evidentment,